El 56% de l'aigua potable que transporta la xarxa de canonades d'Artà no sap on va a parar. Nosaltres no ens agrada parlar d'un 56% d'aigua potable perduda. Ens agrada parlar de 56% d'aigua no controlada. Que tal volta ens falta podar controls, ens falta identificar un ramal que potser serveix i nosaltres no ho sabem. Al poble són habituals les prospeccions per detectar fuites. Avui mateix se n'estan fent a dos carrers. Hi ha molt d'apagats a l'asfalt que indiquen obres anteriors. El problema, moltes de les canonades tenen més de 50 anys i no s'ha fet el manteniment necessari. Fa molt d'anys que està feta, et diuen que no està així com tocava i molt de carrers vessen. És que retoma aigua del suelo, en algunes tuberies se pierde mucha agua. De todas formas tampoco está muy bien canalizado eso todo, Els veïnats ara han demanat a l'Ajuntament que posi solució al problema. En els pressupostos participatius que ha engegat el consistori, la reparació de l'aigua potable ha estat el projecte més votat per al nucli d'Artà i el que durà a terme l'Ajuntament. Hi havia un projecte aquí redactat d'aquestes dues fases convocades que costa 10 milions d'euros. Per tant, són inversions molt costoses i el dilema que tenim moltes vegades és que, clar, tu aixeques el carrer per fer la tuberia d'aigua potable, però també te convé fer la pluvial i també te convé fer la fecal. Clar, tot això encareix moltíssim el cost. Tot per aconseguir no patir més restriccions a causa de les obres de reparació. Clar, hem hagut dies que no hi ha hagut aigua en el poble, o les cases no han tingut aigua, i crec que pues, és que està bé que se renovi la xarxa d'aigua potable. L'Ajuntament destinarà l'any que ve 120.000 euros a arreglar la xarxa municipal d'aigua. Ara s'està començant a estudiar quines actuacions es poden dur a terme amb aquests doblers.